veritat que ha sigut la primera edició, estic molt satisfet de la feina feta i bé, sí, és tot un plaer formar part ja d'aquesta cursa popular, molt agradable i que crec que té molta projecció de cara a futures edicions. Ja que som aquí i entrenem aquí, que tenim el luxe d'estar en un lloc com aquest, doncs està bé de poder guanyar. El fet que sigui estiu, que hi hagi molta gent de vacances i està molt ben organitzada, la veritat. Què t'ha semblat la cursa? No, m'ha semblat molt bé. Està ben organitzada i l'entorn està molt bé, saps? Certament és una carrera que recomana a tothom. Són 8 quilòmetres que tothom, qui més qui menys, ho pot fer. Tot i que hi ha una miqueta de pujada, tot s'ha de dir, però la veritat és que per la gent que corre jo crec que hauran quedat molt satisfets i que anima a tornar-la a fer. I millor representant de la seva alcaldessa, doncs els hi agraeix la seva participació i l'enhorabona. A més, són els que han guanyat la cursa que tornaran a sortir amb el podi absolut. Gràcies, doncs, també a l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès per tota la col·laboració amb el CAP.